Recordeu que avui us he deixat abans a l'escola? L'hora en què entreu és la millor per gravar. I tu, qui ets, Barcelona? Sospito que per mi ets tot el que projecto i crec que segueixes sent la meva fantasia d'adolescent. I les pel·lis que salen, la ciutat. I els nostres referents que salen, ciutats. Barcelona. Una trampa. ¿Habitaremos la ciudad sin miedo? ¿Sin ser entendidas como una exhibición a pesar de ser invisibilizadas?